Bueno, és una miqueta el que dèiem. Jo crec que hem d'agafar que el comportament de l'animal depèn molt de cada un dels individus. I aquí, i això no està preparat, per cert, no, en tenim un exemple. N'hi ha un que està molt tranquil·let i l'altre que està més nerviós. Però el mateix pot passar amb les carícies. És a dir, hi ha animals que els hi encanta i d'altres que no els hi agrada tant. En general, les carícies del propi propietari són excel·lents, s'han de donar i és bo que se faci. Val? Una altra cosa són les aferrades o les abraçades. Això és una altra cosa. Per què? Això que fem, que la millor fem una quinxada forta, clar, això no. No vol dir no, vol dir no en el cas que no li agrada. Això és igual que les persones, clar. No totes les persones els agrada que li donin aferrades fortes així com així. Doncs pues els cans és igual. Sabem que tenen com un espai que no els agrada que els invesquin. Hi ha animals que sí, és a dir, individus, cans en particular, que sí els agrada. Bueno, doncs si els agrada i el propietari percep que li agrada, doncs per què no fer-ho? Una altra cosa és el cas que hem vist. Clar, aquest cas, quan l'abraçaven, estava grunyint. Això és extremadament perillós. Per què? I a més, hem de fixar que en aquest vídeo sortia un nin petit. I això és molt greu, perquè hem de saber que els nins petits tenen entre 3 i 4 vegades més de probabilitats de ser mossegats que un adult. I a on solen dirigir aquestes mossegades? A la cara, en el coll o en el tronc. Per què? Perquè la forma que tenen d'interaccionar precisament és que abracen en el cas i deixen exposada aquesta zona. Què vull dir amb això? Que abraçar, com el de la pilota, no és ni bo ni dolent. És bo per a aquells cans que li agraden, no ho podem fer mai amb aquell cans que quan ho feim mos gruny. Perquè això realment és un problema, s'ha de tractar, perquè si no pot acabar amb un problema seriós. I de fet, Tomàs, tu ets especialista, no?, en el comportament dels animals, que no hi ha molt de veterinaris que es dediquin a això, no? És una especialitat que no és molt coneguda encara i ho hem vist aquí. Els animals s'estressen i s'estressen molt. Moltíssim. Això per què pot passar? Bueno, l'estrès pot venir per moltes coses. El primer que hem de dir és que, en general, l'estrès és bo. I les persones també. És a dir, estressar molt ens ajuda a que puguem resoldre situacions que són incòmodes per nosaltres. Una altra cosa és l'estrès crònic o l'estrès massa intens. Això ja és una altra cosa. Aquí sí que poden venir problemes. Per què se solen estressar? Doncs per situacions novedoses, com és precisament la que tenen ells dos. Aquí segur que no han vengut mai un plató i aquesta situació no els agrada. Però, i això en Jimmy també ens ho podrà dir, són diferents com les persones, és a dir, cada un té el seu caràcter, no? Són tant en Telo com en Ela, no tenen res a veure, Jimmy? Cada un és un mundo. Aquella pequeñita que habéis visto un poquito más nerviosa ahora, normalmente suele ser la tranquila, suele estar siempre en los sofás, es la que pide cariños, abrazos constantemente. Él, en cambio, es un poquito más pasota, más libre, no quiere ese cariño que a lo mejor das a otros perros, pero también yo creo que viene en función de la edad. Ella tiene un añito y aún derrocha el cariño, los abrazos y todo, y él ya tiene 3 añitos, y a los 3 años, pues desde que tiene 2, 1 año y medio, ya se ha hecho un poquito más pasota. Más a su bola... Anem a veure altres vídeos de comportament. Anem, què penseu d'aquesta? Aquesta actitud jo crec que no t'ha agradat, Tomàs, perquè posaves una cara, eh? No, bueno, no, és un joc que no és bo, perquè és això que dèiem, aquest joc de voltar en vertical, especialment si l'animal no està preparat a fer-ho, i aquesta raça en concret que pot tenir problemes de cadera amb bastanta freqüència, això sí que li pot provocar problemes, ja no només de comportament, sinó físics.